Estem parlant de que Congo espera reduir la seva deuta en un 90% aquest any. I que això ho espera aconseguir perquè dintre de la iniciativa del Fons Monetari Internacional i del Banc Mundial, que està adreçada als països altament endeutats, consideren que els acords que havien adquirit el govern congolès i el Fons Monetari Internacional i el Banc Mundial estan pràcticament culminats i, per tant, es podria assolir aquesta condonació del 90% del deute. Estem parlant d'un deute fins 2009 de 11 milions i després va incrementar i estem parlant de 12.3 bilions de dòlars de deute. Fins a 2010, a excepció de l'any 2009, que hi ha una mica d'agreujament donat la crisi financera mundial, es parla que el pla de reforma de l'economia que planteja el govern de Kabila és un pla que ha aconseguit avanços i avanços positius. Per una banda, es parla de que les finances públiques a nivell de gestió han millorat. I han millorat perquè hi ha major control de la despesa, hi ha informes trimestrals que donen una mica de seguiment. Jo simplement volia dir-vos que aquest acte està molt bé. Que aquest acte està molt bé perquè a Catalunya tenim un gran desconeixement d'Àfrica. Àfrica, fins que no ens ha vingut a casa, no ens hi hem fixat. Fins que no l'hem tingut als nostres carrers no ens hi hem fixat. I ens ha hagut de venir als carrers, i l'hem hagut de veure davant dels nostres nassos per començar-ho a treballar. Nosaltres podem, per exemple, podem treballar molts temes de co-desenvolupament amb molta propietat en molts d'aquests països. Per què? Perquè tenim una comunitat d'africans que estan ben arrelats en la nostra població, malgrat que fa relativament poc que han vingut. No?